El nostre compromís és amb les persones. Realment considerem que el centre de la universitat, el més important, són les persones. És cert que aquestes persones necessiteu també recursos i infraestructures per a viure i impartir la vostra docència i fer la vostra recerca, però el més important és les persones, i quan diem les persones diem la seva estabilització i la seva promoció. Per aconseguir això necessitem que eliminen la taxa de reposició, perquè això que estàvem comentant ara mateix, i quan ens tocarà promocionar, quan podrem passar a una altra figura, doncs estem limitats per la taxa de reposició, que en aquests moments va flexibilitzant-se, en els últims anys s'ha flexibilitzat 100, 110, 120, però que resulta insuficient per a poder estabilitzar a totes les persones, tot el professorat, per exemple, ajudant doctor que està acreditat a hores d'ara. Si no tinguin la taxa de reposició, doncs podria fer-se aquest pas a l'estabilització abans. Jo recorde, fa molts anys, abans del decret verd, abans de la taxa de reposició, quan un arribava als 3 anys d'ajudant doctor, automàticament li se treia la plaça per a la seva estabilització. Ara estem limitats per aquest número que ha dit el vicerector, i que dius, si n'hi ha tants contractats doctors que passin a titular, si n'hi ha esta reserva per Ramon i Cajals, esta per social, però el que queda, anem en la llista per antiguitat de contracte fins a on arribem per a cobrir aquest número de places. Però la taxa de reposició és una limitació que reivindiquen contínuament que la eliminen. Després el pla de finançament. El tema del pla de finançament és fonamental també perquè les universitats públiques valencianes, i especialment la Universitat de València, estiguen ben finançades per fer aquestes polítiques de personal. De fet, nosaltres, el que no s'hagi implantat el model de finançament que es va aprovar en el seu dia, que no s'ha arribat a implantar mai, hem perdut cada any 50 milions d'euros en el finançament que ens ha fet la Generalitat. Són molts diners per a fer política de plantilla, per a fer política de retribucions, a banda que tampoc s'ha modificat el decret de retribucions, però aquest pla de finançament és una necessitat ja urgent i inajornable. I després està el conveni col·lectiu. En aquest conveni col·lectiu que vàrem acordar la Generalitat, sindicats i universitats públiques, en aquest conveni col·lectiu el professorat associat s'incrementava el seu salari en un 35%, i el professorat ajudant doctor s'incrementava en un 13 o un 14%, que eren els dos col·lectius que més incrementaven el seu salari en aquest conveni col·lectiu. No s'ha pogut aplicar perquè no tenim l'autorització de la Generalitat, perquè té un problema d'autorització per part d'Hisenda. Però jo ho dic clarament, i ho ha dit esta matí en el claustre també, quan vàrem negociar el conveni col·lectiu, la conselleria ja sabia què estava comprometent i ja sabia de quants diners estaven parlant i ja sabia l'impacte que això tenia. El vàrem fer el preacord, però després no ens l'han autoritzat. I això realment és un problema, no tenir aquest conveni col·lectiu, perquè a banda que no tenim altres figures de contractació per les substitucions més que el professorat associat, però tenim col·lectius com el vostre, com el professorat associat, que tindrien una millora important en les seues retribucions.